Aquest és l'aspecte del CEIP Empúries si venim pel carrer Rossinyol després que les màquines tiressin a terra el mur exterior. Ja feia temps que es parlava de reformar l'entrada a l'escola per aquest sector i ara, aprofitant les vacances de Nadal, es tira endavant. El mur estava malament i la rampa que dona al pavelló no era adequada. No, era una obra que teníem pendent des de feia molt de temps. De fet, des de que es va fer l'ampliació del CEIP Empúries, ja es havia de fer llavors, es va acabar el pressupost i va quedar pendent, va dir que es faria amb una posterior remodelació. Hem anat esperant cursos, no hi ha hagut manera, però cada vegada la situació era més preocupant, ja que la paret, quan feia mal temps, o sobretot tramuntana, vibrava una mica i tenia poca base i era un perill. També hi havia l'altre tema, que era l'apartat que queda entre la tanca i el pavelló, on hi ha la rampa. Quan vàrem canviar l'aparcament d'aquella zona, doncs els cotxes passaven molt justos i allà passaven nens, passaven cotxets, i tota aquesta part es havia d'ordenar. El primer projecte que presentava l'Ajuntament amb una entrada coberta no es va acceptar ensenyament. S'ha optat per una opció menys cara amb una tanca metàl·lica. L'any passat vàrem presentar un projecte en què hi anava fins i tot una espècie de coberta perquè el pare es pogués parar als alumnes. La vàrem presentar a ensenyament, pujava al voltant entre 175.000 i 200.000 euros. El departament va dir que això no era prioritari i que li semblava que no calia fer una inversió tan gran. Vàrem tornar a fer una nova proposta, aquesta molt més ajustada, que per sota de la meitat de la primera proposta, i que finalment el departament hi ha donat el vistiplau. Les obres seran com el que es fan últimament a totes les escoles, uns fonaments, un mur entre 60 i 80 centímetres de formigó i a sobre doncs, una tanca metàl·lica, com la que hi ha a l'escola nova, al CEIP L'Escolapi. Això, primer, abarateix costos, és ràpid de fer, i per altra banda ens permetrà, que també era un altre dels problemes que teníem amb el pati del CEIP Empúries, que quedaven zones molt endreçades, molt amagades, i que últimament ens entraven joves al cap de setmana i que a vegades no deixaven les instal·lacions en bon estat. A partir d'aquí caldrà estudiar com facilitar l'accés a l'escola amb voreres més amples o reordenant la circulació a les hores que els alumnes entren i surten del centre. S'espera que les obres estiguin acabades en tornar de vacances. En tot cas, si no ho estan, ha de quedar ben poc. Un dels temes que hem de parlar amb l'escola i amb la policia municipal és tot el tema de les entrades a partir de tornada del gener, quan tornem al gener. Si les obres estaran acabades o no, intentarem que estiguin acabades el dia de començament de l'escola o estaran molt avançades, perquè l'enderroc ha sigut molt ràpid, més de tocar la paret ja anava caiguent, i ara ja estan fent la rasa dels fonaments i començar a fer l'encofrat.